IRV expresa al Partido Popular de la Comunidad Valenciana que debido a la incalificable actuación política que viene llevando a cabo respecto a la cultura valenciana, como partido principal responsable en la primera institución del gobierno valenciano, establecido para velar por el reconocimiento, exaltación, potenciación y mejora social del Reino de Valencia, hoy denominado Comunidad Valenciana, y de sus pasadas glorias, vemos que con su miserable comportamiento, solapada y paulatinamente, iguala nuestro idioma al dialecto barceloní, exaltado a lengua sin raíces literarias comparables a las de la lengua valenciana, induce a nuestro pueblo a ser antihistórico, apéndice en los inventados países catalanes, traicionando, hundiendo y olvidando la sublime historia y grandezas que con su amor, honor y valor, con la verdad por señera, obtuvieron para este pueblo nuestras grandes antepasados. Recientemente tenim clara confirmació d'eixes traïdores intencions al incluir el stand de la Generalitat Valenciana en el pabelló del PPCC de la exposición de Zaragoza. Nuestra Generalitat ya no puede traicionarnos, desidentificarnos, más nos rebaixa hasta convertirnos en lo peor com catalans. L'actitud contínuament adoptada, netament antivalenciana, fa del títol del molt honorable corresponent a la presidència de la Generalitat del representant del Partit Popular en ese càrrec, cuyo talante de decidir les actuacions pròpies dels seus inferiors, quienes sin cesar atenten con el més desvergonyit cinisme contra la nostra identitat com poble, que instal·lat en el seu excessiu respecte llega a ser considerat moll i menifot, sent tratat en despreci y relegant a sus dispuestos en el context d'Espanya. És per això que Identitat Rin de València, IRV, com cap visible del poble valencià, representant a los assistents de tota condició y clase social que nos acompañen, está en completo desacuerdo en la dinámica establecida bajo el mandato del Partido Popular en la Generalitat, en este caso relativo a la denominación y práctica de nuestra genuina lengua valenciana, ha posibilitat a la Universidad de Alacant potenciar el conocimiento y uso de la lengua propia de la Comunidad Valenciano, según el Estatuto de Autonomía, académicamente denominarlo catalán, atendiendo a su consolidación y plena normalización en toda la vida universitaria. Així consta oficialmente, según Decret 84 del 2008, del 6 de juny del Diari Oficial de la Comunitat Valenciana. Referent a la nostra genuïna llengua valenciana, tenim que indicar y aclarar que el habla de un poble no adquiere la categoría de llengua, perquè lo digan o no els filòlegs o polítics, sinó per raons sociolingüístiques. Per això, la valenciana fue ja llengua en temps pròxim als seus orígens. Lo ha sigut sempre i lo és actualment, molt abans d'existir el poble català. I le preguntem al PP de la Comunitat Valenciana qué lengua marcó el siglo de oro. Como parece ser que no lo saben o no pueden saberlo, se lo anem a dir. La ancestral y genuïna llengua valenciana, la dignitat del poble valenciano, exigeix no ser tolerants en absolutament res, que pueda destruir ni lo más mínimo cualquier seña de la nostra identitat valenciana, tal com és nostra denominació territorial històrica del Regne de València. Constitució Espanyola, artículo 147.2a. Nuestra lengua valenciana, nuestra real señera, nuestro inigualable himne nacional. El poble valencià, reunit en este acte, exigeix contundentement i per última vegada los següents punts. Primer, no volver a ser utilitzats com moneda de canvi ante interessos polítics.
Segon, la retirada immediata dels acadèmics de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, de tots els acadèmics que tenen el títol de Filologia Catalana i siguin substituïts per acadèmics de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Tercer, per su obediencia ciegament política al Institut de los Estudis Catalans IEC i per traició a la confiança que va donar el poble al Partit Popular de la Comunitat Valenciana, perjudicándonos y humillándonos una vegada més, en esta ocasió, a nostra genuïna llengua valenciana, tant com el poble que la usa és per les ja de tan demostrada antivalenciania. Exigim la dimissió immediata sin pal·liatius dels firmants del referit decret, el molt honorable president del Consell, en Francesc Cans Ortiz, i el seu conseller d'Educació, don Alejandro Fondemora Turón. En València, Camil Casal, del Regne de València, dissabte 28 de juny de 2008. I el diari de València, Miquel Zaragoza Muñoz, president. Molt bé. A continuació, dos parauletes, un momentet, solament per acabar. Vull demanar a tots vosaltres, molt fort, valencians, visca la nostra llengua valenciana! Visca! Visca el nostre regne de València! Visca! Gràcies.